Aquest cap de setmana la música pren protagonisme a Barcelona amb diversos cicles i festivals. Per començar, arrenca el Festival de Guitarra. El certamen arrenca aquest dijous amb l'actuació de Fanfarlo a la Sala Barts. També formen part del cartell d'aquesta 25a edició Brian Ferry, Rosario, Luz Casal, Coque Malla o Jorge Drexler, entre molts altres. I seguim amb més música, perquè també coincideixen aquests dies concerts del Festival del Mil·lenni i del Banc d'Autors. El Palau de la Música serà escenari de les actuacions, per una banda, de Nana Mouskouri i per l'altra, d'Amazoni. En l'apartat teatral arriba el Teatre Nacional Ocells i Llops, de Josep Maria de Sagarra i sota la direcció de Lourdes Barba. Suposo que no m'explicarà res desagradable d'ell. Protagonitzada per Carme Conesa i Nausica Bonin, el text tracta temes com l'avortament, l'homosexualitat o la corrupció, a través de la història d'una mare vídua que s'ha d'enfrontar als conflictes secrets dels seus tres fills. I acabem amb dansa. Al Mercat de les Flors encara sou a temps de veure les darreres funcions de Blé, una proposta pensada per a petits i grans. La companyia italiana TPO ens convida a endinsar-nos en la mitologia clàssica del Mediterrani, amb un mariner que es troba amb una nimfa del mar. Ja veieu que teniu molt per triar. Gaudiu del cap de setmana.